of this world. Escolteu-me, molt important, aquest cap de setmana, 9 i 10 de juny, entrades a meitat de preu, Port Aventura, Tibidabo, Illa Fantasia, Catalunya Miniatura, el Zoo de Barcelona, Gran Aventura, meitat de preu, però amb un doble valor, perquè els Pallapupes tenim un repte, ni una llàgrima als hospitals. Gets the best of me, and it all goes wrong. I count down the hours. Els dies 9 i 10 de juny, compra la teva entrada a pallapupes.org i participa a un dia de nassos amb els Pallapupes. Aconseguiràs descomptes a molts parcs d'atraccions. T'hi esperem. To the time we meet, and I move along. Aquest cap de setmana 9 i 10 de juny, és a dir, ja un dia de nassos arriba, com cada any, amb els Pallapupes, pallassos que treballen amb l'humor per fer riure nens i nenes als hospitals de Catalunya. Doncs atenció, entrades a mitad de precio, cariño, así como te lo digo. Tibidabo, Zoo de Barcelona, Catalunya Miniatura, Granja d'Aventura, Naturlàndia, Illa Fantasia. Si es que vamos, una ganga. Ya sabéis, en la web, pallapupes.org. 'Cause I know that when I see you, I will be happy as the sun, lighter than a feather, walking on the clouds when we are together. Every day with you just keeps getting better.